ETEP és un programa d'intercanvi que consisteix en una xarxa ETEP de festivals als quals la Unió Europea dona un ajut per contractar artistes d'altres països i així facilitar la mobilitat d'aquests artistes per tot el continent. We wanted to help the European artists to find new opportunities to show the world how good they are. Espero que se vuelvan locos, que acaben bailando y sudando como nosotros vamos a hacer. El fet que el teu nom estigui en aquest festival pot obrir moltes portes. Si ho disfrutes, la gent també ho rep i es genera una sinergia d'experiències allà a la sala que és al·lucinant. Sí, jo em fico tota la carn de la parrilla. We have many reactions from the artists themselves that they are amazed with what one show can mean for their career. Thank you.